La cultura sempre hi és. Fins i tot en els moments més complicats. Clandestina i compromesa en la llarga nit del franquisme. Transgressora i valenta per combatre la injustícia. Una eina de resistència per superar l'adversitat. Una cultura compromesa amb la societat. I una societat compromesa amb la cultura. Gràcies. Gràcies per haver ajudat a obrir les llibreries on havíem d'estar tancats a casa. Gràcies. Gràcies, perquè sabeu. Perquè sabem. Que els llibres ens fan més lliures. Torna Sant Jordi. Tornen els llibres. Que mai no han marxat. Tornen les roses. Que cal que neixin a cada instant. I tornen les signatures. Però aquest any no només signem nosaltres. Aquest Sant Jordi, tu, també signes. Per l'amnistia. Per una resolució política a un conflicte polític. Pels drets i les llibertats. Aquest Sant Jordi signa per l'amnistia.